compatriotes, amigues i amics, en fi, jo d'entrada haig d'agrair la invitació que va fer en Josep Suárez i la gent de Catalans UK per venir avui aquí a celebrar aquest vostre primer aniversari, que coincideix també amb la posada en marxa d'aquesta oficina, aquesta delegació del govern de la Generalitat. Agraeixo, doncs, aquesta invitació. Per cert, també recordo a la gent que encara no sigui de Catalans UK, però que estigui aquí, doncs que després podrà firmar també la butlleta de soci. Dic això, no ho dic perquè abans estàvem parlant amb el senyor Suárez que hi ha uns 3.000 compatriotes que viuen aquí i això significa, segons em deia també la senyora Clavell, que més o menys significa que són el doble de compatriotes, no? Més o menys anava així. Per tant, estaria bé que aquesta associació creixés i com més gent millor. Ha quedat dit abans, Catalunya és una terra de pas, això em sembla que és una obvietat, és un lloc de confluència de diferents cultures, ho acaba de dir també el conseller d'Interior. En fi, el Mediterrani que ens ha vist néixer i créixer, doncs també ha vist néixer altres realitats culturals com és la Grècia, com és Roma, en fi, Grècia sabeu que va venir a parar a casa nostra als 600 abans de Crist, després van venir els romans, després, en fi, els ibers ja hi eren, després van baixar els bàrbars. En definitiva, allò que hem dit